Quan la borrasca Glòria arriba a Catalunya. Els que miren el Super 3. Ei, que un tifó provoca inundacions! Els que utilitzaven la Renfe. Ando buscando un cabrón para partirle su madre. Els que els hi cancel·len les classes. Ocean man, take me by the hand, lead me to the land that you understand. Els que havien d'anar a classe igualment. Els que se'ls hi trenquen els paraigües. El delta de l'Ebre. Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining. La borrasca Glòria.